El matí de Catalunya Ràdio. No ha arribat el moment de plantejar-se solucions més a llarg termini, que acabi amb la nostra feblesa davant les crisis internes als països productors de cru. El 2006, quan s'han sabut les dades... Què vol dir peak oil? Peak oil vol dir la capacitat d'extracció, diguéssim, dels recursos. O sigui, des del 2006 estan baixant ja les extraccions de petroli. O sigui que hem arribat a un... O sigui que... Que no en tenim prou pel que necessitem. No, no, és a dir, la demanda continua pujant i la capacitat d'extracció no puja. Per què? Perquè, a més, resulta que en aquest moment dos terceres parts de les reserves i de la capacitat d'extracció del petroli ja estan en mans de països, diguéssim, geopolíticament inestables, com els que tenen les reserves, i només una tercera part en mans de les empreses. Podríem dir, aquests països tenen a les seves mans el domini de l'oferta. Hi ha un rang de tolerància màxima a l'economia a partir del qual la transmissió en cascada dels preus del petroli fan que forçosament caiguem en una fallida econòmica, que no va a crisi, etc. És a dir, que tenim un preu que no el podem pujar molt més perquè si no també el sistema entraria en crisi, ja i tenim una energia que no ens pot abastir. Volem el cotxe elèctric per buscar l'aplicació més directa o més ràpida de veure respecte al petroli o no? Aviam, el cotxe elèctric, fixa't bé que l'Agència Internacional de l'Energia diu que si volem limitar els efectes d'emissió a un increment de 2 graus la temperatura del planeta, tots els cotxes que cal posar en circulació d'aquí el 2035, un 70% ha de ser elèctric o híbrid. Imagina't el que és això. Estem començant, vol dir que els primers anys no serà així, i per tant hem de fer una aposta molt clara per aquest vehicle, per aquesta tecnologia, desenvolupar la tecnologia del cotxe elèctric amb tot el que comporta de xarxa d'aprovisionament i de transformació d'energia que ara es consumeix, diguéssim, petroli directament, refinat amb els motors dels cotxes a través d'energia elèctrica o derivats de l'energia elèctrica, com és l'híbrid i com és el cotxe elèctric. Tindrem prou energia elèctrica? Les centrals nuclears, que també ens deien, escolti'm, això va fins aquí, ara sembla que puguem tirar de veta i fer que la vida sigui més llarga quan s'havia previst que no. No podem fer, és a dir, que s'està fent. No estem segurs de si podem abastir amb prou urani per mantenir-les. Tampoc? En el cas dels Estats Units, la meitat del combustible nuclear que s'està consumint ara prové del desmantellament de míssils russos, el programa aquest megatons per megawatts, que acaba el 2013, per cert. I ara les previsions... Perdoni, és a dir, que per abastir les centrals nuclears estem desfent bombes perquè... En el cas dels prou... Estats Units, la meitat. Perquè no hi ha prou urani? Sí. Bueno, no és que no hi hagi prou urani. Hi ha un tema... Amb l'urani, ja ho he explicat aquí una vegada, dos terços de l'urani que es consum una mica més. Dels dos terços de l'urani que es consumeix al món actualment prové de les mines d'urani. Mines d'urani que, per cert, segueixen una distribució normal, o sigui que hi ha poques amb molta abundància de mena i moltíssimes amb una abundància escassa que està al límit de la rendibilitat no econòmica, energètica. Es pot aconseguir un escenari de que el creixement de tota aquesta reestructuració, la meitat sigui amb eficiència energètica, fent auditoria dels edificis i fent edificis, o sigui, transformant en edificis ecoeficients, utilitzant racionalment l'energia a la llar, als serveis, etc etc. Tot i que realment hi hagués un encariment associat a renovables, el que hem de pensar és si això és una inversió de futur. Jo crec que aquest és el punt clau. No té sentit dir, no, és que això encara és el preu, que jo no crec pas, però bueno, jo crec que s'ha de fer un auditatge seriós de la transmissió dels preus, però que la fixació de preus és una cosa més complicada que això. Però, de totes maneres, jo el que dic és que, tot i que fos més car, si realment és la nostra aposta de futur, és on hem d'apostar. Jo crec que l'eòlica té un paper si pot baixar una mica, diguéssim, els seus costos, que ara està en aquesta línia. És a dir, arriba un moment i si puja el preu del petroli seran rentables. La fotovoltaica i la termosolar encara no ho són i encara no han madurat prou com per ser-ho. El que sí pot ser rentable és l'energia solar tèrmica a l'edificació, aplicada a escalfament d'aigua, aigua sanitària i aigua per calefacció. Justament, un dels problemes que tenim entre l'acoplament entre l'energia i el nostre sistema econòmic i financer és que en una situació com ara, que ara tenim pressa per arreglar les coses, que el preu del petroli segurament acabarà fent un altre pic, potser aquest any, potser l'any que ve, i el moment que arriba el pic i comença a baixar, baixarà perquè hi haurà destrucció d'activitat econòmica. Això hem de ser conscients, és a dir, s'apropa una altra ola recessiva si no hi ha un canvi radical. A nivell de tot el món, no només a nivell d'Espanya. Doncs la qüestió és, en un moment que tens menys... Això està com dir que després de la crisi econòmica ve l'energètica. Pujarà l'atur? Això és evident.
A veure, evidentment, si tanca l'activitat, si hi ha empreses que han de tancar com a conseqüència de l'encariment energètic, evidentment que, clar, que pujarà l'atur. I sense el turisme, perquè els preus de les viatges són més cars... És evident, però ens haurem d'apretar el cinturó a nivell energètic. I aquesta és la mesura... Però quedarà cintura? Bueno, però sí, tenim molta cintura per és a dir, estem malbaratant molta energia. Però són mesures, si se n'adona, que són de tipus polític, és a dir, d'ordenació de la conducta de la ciutadania, que la respectaran o no la respectaran, ja ho veurem pas. Però bueno, la qüestió també està en el tema... Vostè ha incidit molt en solucions de tipus tècnic, o sigui, coses que es poden fer. I a nivell tècnic es poden fer moltes coses. El problema és que per fer un desplegament a gran escala de mesures tècniques cal molt de temps. És a dir, l'electrificació d'un país és una cosa que porta dècades. Quan s'amortitza una central com perquè l'energia surti més barata? Bueno, l'amortització de les nuclears es fa amb la seva vida útil de són 40 anys. Però com que, funcionen 60... Funciona en 60 als Estats Units, es poden amortitzar en 60 anys, perquè està provat que funciona en 60 anys, amb tota seguretat. La setmana que ve fem aquest debat sobre les nuclears. Els espero tots dos. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. Al matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí, tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio, molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.